Mentrestant, els capgrossos enceten el tram important de la temporada. Venen de fer tres clàssiques de 8 i ara ja ha sumat el primer folre de la temporada amb la torre de 8 descarregada de la Vila de Gràcia el cap de setmana passat. De fet, amb la mirada ja posada a l'actuació de demà dissabte al Baix Penedès, els mataronins no deixen d'assajar incansablement. Ara toca treballar de valent els folres, peces clau, per encarar els castells de nou i també els de gamma extra. Com abans comencem a fer folres, vol dir que abans podem començar a rodar aquestes estructures i vol dir que tindrem tot aquest rodatge durant la temporada que ens permetrà doncs, poder mirar molt més enllà. Evidentment, sempre es passa per un castell de nou passant per una torre de 8 folrada per fer aquest petit tastet primer del folre de la torre per poder fer un folre d'un 3 o un folre d'un 4. A les 16 dediquem l'última part, que és ja on ja no tenim la canalla i ja està tota la gent adulta. Llavors podem practicar aquesta part de folre per poder, un cop a plaça, doncs, assolir l'estructura completa.